Minuts de setembre, a ver què tal! Hola, setembre! Que fort! Que no vaig fer introducció. Estem a dia 5. 5, crec, sí. Estem a divendres, dia 5 de setembre. Aquesta setmana no he gravat, no he gravat com la introducció perquè he estat amb classes i tal i no he tingut com... No temps, però no he tingut temps a soles per gravar-ho o, sincerament, se m'ha oblidat. Ara mateix em trobo en un parc, estirada, en plan... Aquí visc jo. Allà. I m'han robat la bici avui. Llavors avui estic com pensativa, en plan, sincerament, aquesta setmana ha començat... O sigui, estic com molt sobreestimulada ara mateix. Perquè han començat classes i hi ha com molts plans i moltes coses que vull fer i vull fer-ho tot i tal, i a sobre ara m'han robat la bici. I, en plan, estic com sobreestimulada, necessito relaxar-me. En plan, necessito com estar quieta un rato. I ja està, en plan... Tu creus que m'ha de robar la bici? Bon dia! Vaig aprofitar aquest camí que tinc cap a la uni caminant, perquè m'han robat la bici, òbviament, per parlar per aquí una mica. Bon dia. Estem a dimarts. Em noto molt bé avui. Mireu, m'he posat les meves malles, vaig a la uni, pel matí cuinarem cinnamon rolls, perquè per la tarda tenim una pràctica que és com dir-li a la gent que compari un comprat i un fet per nosaltres, llavors anem més aviat per poder-los cuinar, o sigui que estic emocionada i ja està, volia fer un update de setembre. Mireu, espera, mireu, és que mireu la temperatura, en plan, hi ha com aquesta boira, no sé si es veu, però hi ha com aquesta boira constant sempre. Literalment, en 2 setmanes he tingut 2 dies de sol. No passa res. Per sort eren dissabtes els 2 dies, llavors perfecte, he pogut fer plans. Bueno, això, que volia fer com un update de setembre. Ara mateix, tipus, estic bé, però perquè porto... Ara mateix estic bé, però no ho estava. No. La primera setmana, la setmana passada, va ser com una mica caòtica, perquè, o sigui, era com que em vaig posar moltes coses, en plan, vaig començar les classes, també vull anar al gimnàs perquè aquell gimnàs és supergran i, jolín, he pagat i vull provar les coses. També vull fer els plans amb les amigues que s'estan dient. També era com anem a bars, però després al matí següent desperta't aviat, després ves a classe de 9 a 5. Bueno, total, que no em vaig donar com el meu espai o les meves rutines. I jo sabia que estava molt en el limbo, no en el limbo, però en plan... Saps quan ho fas ja com tot en modo automàtico? És com que entres en aquest limbo i ets conscient que ho estàs fent com automàtic i no t'estàs parant a relaxar un moment o a tenir un moment per tu, però dius en plan... Bueno, no sé, no penses, vale? I dius, és igual, m'està funcionant. Però va haver-hi un punt que va ser el punt de la bici, a l'últim vídeo que vau veure, que ja vaig en plan, oh my god. Vaig dir, oh my god, no. Llorera, primera llorera d'Erasmus, no passa res. I ja està, llavors és com que era un punt molt vulnerable de dir, jolín, no m'he cuidat en tota la setmana, em fa mal la panxa, literalment em feia molt mal la panxa, em noto inflada, estic incòmoda, estic cansada, em fa mal el cap, m'han robat la bici, no he tingut com els meus moments de relax, no he tingut els meus moments de ioga, de meditació, de pilates, no ho he fet. En plan, no sé, m'ha venit com tot a sobre, llavors va ser com un jolín, trobo a faltar la meva gent, trobo... I així. Vale, i no, però ja està, llavors va ser com un... Vale, ok, ens sentim així,
vale, fem alguna cosa al respecte. I llavors, al cap de setmana m'he donat bastant de temps per mi, de fet, algun plan. Amb les amigues vaig dir com noies, jo aquí no vindré, prefereixo tenir com el matí tranquil, feu vosaltres i ja m'ajunto més tard. Saps, vaig dir això, vaig dir, oye, és que necessito... A més, em va agradar perquè ho vaig parlar també amb les altres noies, amb les meves amigues, i és que també em van dir com el mateix, que se sentien com molt overwhelmed, en plan, com molt sobreestimulades, que necessitaven com també trobar la seva rutina. I llavors vam parlar d'aquest tema amb les amigues d'aquí. Oh, hey! I'm vlogging! He vist una amiga, de fet, aquesta és la meva amiga. Bueno, doncs m'agrada molt perquè em vaig sentir com supervulnerable i no em vaig callar, saps? No va ser com vale, em tanco per mi sola. Sinó que els hi vaig explicar, en plan, a algunes de les amigues, o jo què sé, bàsicament perquè se m'ha caure una llàgrima de la frustració, i llavors és com xerrar amb les amigues i totes dient en plan, és que sí, o sigui, no puc més, tal, en plan... No sé, m'agrada perquè m'entenen bastant i som del mateix de xonsis. Per exemple, dissabte a la nit, que la gent anava al llac a intentar veure les aurores boreals, tal, les meves amigues van dir no, enough, i ens vam quedar a casa. Ens vam quedar a casa, totes, fent self-care, cada una a la seva manera. I això em va encantar perquè és com que ens entenem. Tinc ganes ara com de trobar l'equilibri i trobar, no sé, un balanç, que en veritat també, o sigui, quan vaig venir cap aquí, sabia que això seria com un repte per mi, perquè jo m'agrada molt ser extrovertida i conèixer gent, però també necessito els meus moments de calma i de solo time. I llavors, necessito com trobar un equilibri, ok? És un repte, doncs ja està. Llavors, el meu objectiu és intentar trobar com els meus moments de calma, de meditació i de respirar i de dir tranquil·la, vés-te'n a fer una volta, posa't un podcast i chill. Bueno, i ja està, això és el que volia dir, això és l'update. Estic bé, la vida és manca, ara vaig a cuinar cinnamon rolls, vull dir, què més? Bon dia. Estic aquí amb el meu te. Us vinc a fer un vídeo update perquè estic una mica... O sigui, estem a dimarts i el divendres tinc un examen, el primer examen, i no... Com us dic que no he començat? Bueno, ahir vaig començar a la tarda, però per això, en plan, és com que estic només pensant en l'examen i no penso en, fer updates amb la GoPro. Estic a tope amb TikTok, però amb la GoPro no. Nois, uau, Nora del futur, uau. O sigui, mirant la comparació de la setmana passada, o sigui, quan em va venir com tot a sobre, quan em van robar la bici i tal, que em va venir tot a sobre, comparant-ho, he trobat com molt el meu espai. He trobat una mica així com les meves rutines, he trobat com a la meva calma, que sempre tinc, i no sé, em sento molt bé. Aquesta setmana em sento molt bé. Bueno, m'he sentit molt bé, ara ja estem a dimarts, la setmana passada vaig fer coses com vaig anar a caminar, a part que no tenia bici, en plan, anava als llocs caminant, aprofitava i trucava a la mama, em donava els meus moments, que vull marxar abans, doncs marxo abans, que no vull anar a un lloc, doncs no vaig, saps? No sé, m'agrada molt. M'anava a dormir aviat, em despertava mitjanament aviadet, aprofitava el dia, uni, etc. No sé, m'agrada. La setmana passada m'agrada perquè em vaig com tornar a trobar de dir, vale, sé quines coses he de fer per calmar una mica també la meva inquietud. No vull dir ansietat, perquè no tinc ansietat, però, en plan, hi havia com moments que tenia, com notava aquí, com, no sé, com un nus a la gola que no, i jo meditant i fent ioga per a veure si marxava, i allò no marxava, tu. Però
no sé, en plan, he trobat el meu espai, perquè jo sentia com que a l'estiu ho havia aconseguit molt, com connectar amb mi mateixa, connectar amb els meus pensaments, connectar amb les meves emocions, connectar amb el que necessitava i sentia com, merda, tipus, ho he perdut tot, no pot ser. Llavors, doncs fent les coses que estava fent, també com connectat amb mi mateixa i dir, no m'he perdut, i com confio en mi mateixa de ser trobar-me si em perdo. No sé si s'entén. Estic molt contenta perquè aquest cap de setmana, en plan, el cap de setmana passat, hem anat de ruta 2 dies a la illa de Holmon, no sé com s'escriu això, ja us ho escriuré aquí. Tan maco, o sigui, tan traumàtic també i tan perillós, i vaig passar tanta por, però tan maco i ha valgut tant la pena perquè vam haver d'agafar busos i ferri i anar amb la motxilla aquella gran com de càmping, amb sac de dormir, esterilla, i vam anar a la illa amb el ferri i tal, i llavors vam fer una ruta, volíem fer una ruta i després volíem anar en una cabina, perquè dormíem en una cabina que és res, una caseta on estaves una miqueta més protegida del vent i de la pluja si hi havia alguna cosa. I això és gratis, en plan, tu pots... Ja entendreu per què és gratis. Vam fer pijamada i vam com fer converses així com molt interessants, perquè hi ha una, la Margot, que és de Bèlgica, que té unes cartes que són com preguntes, però preguntes tipus, no en plan, quin és el teu pitjor trauma, no, en plan, són preguntes com, des de fa un any creus que has canviat? En plan, i com? I són com així, o són preguntes de, si poguessis viure en una altra època, a quina època viuries? Saps? Coses així, si fossis rica, com seria el teu funeral? Coses així, però que, en plan, al final ens coneixem més. I va ser maco, en plan, va ser molt maco, perquè també a més, com vaig mirar amb aquesta pregunta mirant a un any enrere, vaig dir, uau, sí, crec que he canviat molt, estic molt orgullosa de com el meu procés, perquè és el que he dit abans, en plan, aquest any he connectat molt amb mi mateixa, he connectat molt com amb les meves emocions, amb el meu cap, amb el que sento, no sé, sento que he connectat molt. En plan, va haver-hi com un moment a principi d'any que vaig dir, no, enough, tipus, no vull estar com vivint amb aquest estrès sempre, no vull com anar sobrevivint i anar... no sé, és que no. Llavors vaig dir ioga, pilates, meditació, respira, camina, te... plan... mis trucos. Però, no sé, sento que he connectat molt amb mi mateixa aquest any. Llavors, com estar totes allà parlant i xerrant i rient, i una es va posar a plorar perquè va explicar, la Margot es va posar a plorar perquè ella feia un any havia tingut una operació de genoll bastant important i no podia ni caminar, i llavors fer aquesta ruta per ella era com emocionant. I en plan, va ser molt maco, molt girlhood. I llavors el dia següent no sabíem per on tornar. I ara sortim com d'aquest cap de setmana, en plan, me'l miro com amb tant de carinyo de dir, m'ha agradat molt, o sigui, ho he passat malament, he passat por, he passat fred, he passat de tot, volia arribar a casa, però ha sigut tan maco, i en plan, recordaré tant aquest cap de setmana, i ja està. I llavors, ahir, dilluns, va ser el cumple de la Carol, que és una de les noies, que també és de Bèlgica, bueno, aquesta és mig sueca, mig Bèlgica, mig de tot. I va ser el seu cumple, i llavors van fer un sopar, en plan, li van fer com un sopar així, no sorpresa, però ella es pensava que fèiem un sopar normal, però van fer un sopar en plan, totes amb barret, li van fer un pastís i tal, i va ser molt guai. I llavors de cop, per Facebook, perquè estem posades en grup de Facebook de les aurores boreales, i de cop van dir, tu, hi ha aurores boreales, no sé què, i llavors veient el grup de Facebook vam dir, què? Anem? I vam anar a les 10 de la nit i vam agafar la bici, vam agafar les llums del cap, vam anar corrents fins al llac amb la bici a 10 minuts, en plan, mai havíem anat tan ràpid, en plan, anant amb la bici, i vam arribar i vam veure les aurores boreales, que no eren molt visibles als ulls, però una mica sí. I amb el mòbil es veien molt, però suposo que a l'hivern es veuran més. Però no sé, va ser com un moment, i en plan, ens vam abraçar totes, i estàvem allà mirant totes abraçades les aurores i saltant en plan, ué. No, molt maco, i estic molt contenta amb aquestes amigues, espero tenir aquestes amigues de per vida, us ho juro. No sento que les coneixo de 3 setmanes,
Sento que les coneixo de molt més. I no sé. També és com la bombolla en la que estem, però... Que guai, que guai. Vale, no, espera, una cosa que volia dir. Això era com posar en context perquè crec que vaig gravar alguns vídeos en anglès amb les meves amigues a la ruta i és bastant graciós, crec. Bueno, no ho sé. Llavors, aquest és un... En plan, volia primer posar-vos en context perquè si no, no entendreu res. Llavors, després, en plan, us passo els vídeos. Ready! Guys, good morning. Good morning. Explain what we're doing. We're going now to Holmen. What is the pronunciation? Anyways, to an island. To the island of Umeå. To hi. Hi girls. Do you know the pronunciation of the island? Yeah. Holmen. Holmen. Yeah. What time is it now? 9. It's like 9. It's 9 and we are in a ferry. And we had to take 3 buses. 3 buses. Like we're tired. We're tired with our big bags. Everybody got small like eyes. This, like here. We have everything here. So we're nervous. It's our first time camping. Hey vlog. Hi. This is the lighthouse. We came all the way. Like it was short. It was not long. We have like I thought it was gonna be 4.5. longer. Oh, 4.5. Yeah. Oh, it's great. I thought it was It's gonna be like more. But we got lost. Well, we got lost and we had to go all the way back. Yeah, but we it was did, short. like, the wrong direction. Wrong direction. But like I really thought that we'll have to go like all the way back. Yeah, and but then it was come. less It was not- extra than we thought. Yeah, it no. was. I thought it was gonna be like a lot Yeah, going but back. I was like, it was okay. Yeah. with my backpack like super heavy. I was like, Now they okay. are better on our shoulders because we strapped Yeah. them a bit. Anyways, so like they scared us a little bit because they said that like the cabin we have to sleep tonight. It's super far away. No, they were like, it's the closest one, but it's the toughest one to find. Yeah, like no one can find it. And like last week there were boys Yeah. and they slept in the Under the woods under a trees. tree. So she was like, it's okay, you will be fine. And if you don't find it, just sleep under the trees and you will be fine. And we're like, what do We're you like, mean? Anyways, we'll keep you updated. Yeah. We'll stay Yeah, alive. we will stay alive for sure. But we don't know if we will find a cabin. Did it! House tour! Oh! But like, would we fit here? Super bread is too much. A lot of bread, so... Good morning! Updates! It's the second day. We slept in the cabin. How are you girls? Full of mosquitoes. Full of mosquitoes. I have like here, I think. Yeah. How are you? Great. Good. So it's the second day. The first day was like a little bit of trauma. And now we are scared. But we're gonna try and we're gonna make it. For sure. Yeah, it's gonna be funny afterwards. Yeah. We're gonna laugh. Oh my god, there's a lot of mosquitoes. Avui he tingut el meu primer examen d'Erasmus. Sí, examen. Sé que sona super emocionant. Espera, deixa'm posar-me còmoda. Vale. Pues avui he tingut el meu primer examen en anglès. Sí, és com una cosa que em posava una mica nerviosa, que és que no era un examen d'anglès, era un examen en anglès. I a mi això era com, uah, haver-me d'explicar, en plan, que sàpiguen que, no sé, perquè a més era com processos de traducció de gens i no sé què. Oh my god. Però bueno, crec que m'ha anat bé, o sigui, eren 5 parts, era molt llarg l'examen, eren 5 parts i aquestes 5 parts per aprovar has de treure un 60%. I has de treure un 60% a cada una de les parts. Me n'has d'aprovar cada part. Bueno. Però jo crec que m'ha anat bastant bé, estic bastant contenta, estic tranquil·la. Crec que m'ha anat bastant bé. I m'he defensat bastant bé, en plan, em sento com molt confiada amb el meu anglès, la veritat.
Bueno, ja està. Això no és lo important que volia dir, a part de que ha sortit el sol. Avui al matí, a primera hora, anant a l'examen, estava plovent. He sortit de l'examen, feia sol. És igual. La qüestió és que avui també he anat al súper. Bueno, primer de tot, un moment. Vull fer un update. Aquesta setmana he estat estudiant, vull dir, no he fet res interessant. He estat, doncs, res. He anat a estudiar, he anat al gimnàs, he anat a la biblioteca... En plan, res super mega divertit, ¿vale? Llavors, arribem avui divendres, acabo l'examen, soc lliure, super guai, he anat al súper, que és... O sigui, he anat al ICA Maxi, que és com el súper, que és com super gran, i en principi les coses són més barates. Vale, m'he comprat com moltes coses d'almacenamiento, en plan, de magatzem. Bueno, magatzem, de despensa, això, en plan. M'he comprat quinoa, arròs, llenties, tonyines, en plan, llaunes de tonyina, m'he comprat com molts ous, m'he comprat com espècies, m'he comprat sabó, o sigui, m'he comprat com les coses bàsiques, no m'he comprat, per exemple, verdura, carn, no he comprat això perquè prefereixo comprar-ho al súper d'aquí al costat quan ho necessiti i ja està, per tampoc omplir la meva nevera. Vale, llavors, us vull ensenyar una cosa, o sigui, que he trobat i estic super emocionada. Vale? Jo crec que potser m'he passat, però no m'arrepenteixo. I estic super emocionada d'obrir el pot. Jo no estic dient masses spoilers, però mireu, en plan, és com la meva cara. És crema de cacauet. 1 quilogram! És 1 quilo! 1 quilo de crema de cacauet! Podria plorar. Que emocionant. Tinc unes ganes d'obrir-lo i menjar-m'ho amb tot. O sigui, amb plàtan. És que tinc 2 plàtans que se'n faran malbé, si no. És que no m'encanta el plàtan. Però en plan, amb plàtan, poma, m'és igual. Tinc unes ganes de menjar-me aquesta crema de cacauet. I ja està. La mama ha dit que és massa, però jo crec que no. Anyways, i ja està, és divendres, avui surto de festa, aquest cap de setmana tenim cap de setmana tranquil, perquè el cap de setmana passat ja va ser com massa a tope. I ja està, això, poc més. M'agrada molt perquè tinc com moltes ganes de parlar, estic com molt inspirada, molt... no sé, ahir vaig ser psicòleg, en videotrucada, i em va agradar molt, em va anar superbé, em vaig sentir, no sé, com molt validada, molt escoltada, molt... no sé, m'agrada. I m'agrada també com mirar enrere i veure el meu procés i dir, uau, és que estic creixent molt com a persona. És que estic molt orgullosa de la persona en la que m'estic convertint. Us ho dic, no puc parar de pensar i de dir-ho i de... És que estic tan orgullosa, de veritat. Estic molt orgullosa de mi mateixa i del meu procés i de tot. I ja està. Llavors, estic molt inspirada per parlar, no paro de fer TikToks, estic a tope amb TikTok. Uau! He arribat a 5.000 seguidors a TikTok. 5.000 persones. 5.000 persones han dit aquesta noia ens agrada, vull veure cada dia el seu contingut. És heavy, això, Però és igual, ho celebrarem, m'he comprat unes espelmes per celebrar-ho i ja està, però tinc com ganes de xerrar. M'encantaria com penjar a YouTube cada setmana i explicar la meva setmana, però jo crec que és massa i tampoc em vull agobiar. Bueno, ja està, això. Tinc ganes d'obrir la meva crema cacauet. Ai, estic plorant, sí. Vale? He de gravar això perquè em sembla que maco. En plan, estic plorant de felicitat, vale? No estic plorant de tristesa. Però avui, 23 de setembre, vale? He vist un TikTok de que la Eva Jules, que és una youtuber que jo segueixo des de fa moltíssim, en plan, des d'abans del Covid, i que, miro, t'ho juro que, en plan, és com que, no sé, vale? Ens hem vist créixer, en plan, i és que sembla estúpida, però en plan, sempre miro els seus vídeos i és com, no sé, vale? I últimament m'estava agradant molt el seu canal i és que crec que és la meva youtuber preferida, en plan, sempre. I, en plan, està engaged, i en plan, uau! Ai, i ara estic veient el seu vídeo de YouTube. Que maco! Porto 1 minut i mig, de 20 minuts, porto 1 minut i mig. Però que maco, en plan, ella va començar a gravar-se un vlog d'un dia super random i ella no sabia que al final del dia estaria, en plan, que s'estaria a punt de prometre. Que fort, en plan, estic tan contenta per ella, estic tan emocionada. Plorar per gent que no conec és la meva. Sí.
m'escolta bé. Crec que no sé, no, crec que no se m'escolta bé, estic massa lluny. Però... m'està costant avui, Porto com una setmana... no sé, rara. He tingut classe cada dia d'estadística que m'ha matat. He dormit fatal totes les nits. Tinc un mussol a l'ull. I em va mal, em molesta. He anat a la farmàcia i no m'han donat cap solució. En plan, m'han dit, no, hi ha una crema però ja no la fan. En plan, tenim una crema però ja no la fan. En plan, no tenim res per solucionar-ho. Et podem ajudar amb això, que m'han donat com unes toallites per netejar-me l'ull i unes gotes, bueno, com una crema que m'he de posar per la nit a dins de l'ull. Ai, no sé, se m'està fent bola, tot. Avui se m'està fent bola. En plan, sé que d'aquí demà o demà passat ho veuré com molt dramàtic, en plan, que dramàtica he sigut. Però és que, en plan, porto tota la setmana dormint malament. Quan dorms malament, en plan, estic cansada, tinc mal de cap, em fa mal a l'ull, en plan, em molesta l'ull, de veritat. I he anat a la farmàcia i no m'han donat cap solució, i estic cansada, tota la setmana he fet estadística. No sé, tio, vull com una abraçada. Bon dia, estic editant el vlog 3 dies després. Que dramàtica vaig ser. En plan, no era per tant, però en plan, pobra nona, l'entenc. Portava la setmana en plan que per alguna raó, no sé per què, em despertava a mitjanit com amb, no sé, en plan malsons i tal, i no vaig dormir bé. I llavors, entenc que al final, estàs cansada, lo de l'ull, de veritat que em molestava molt, i vaig anar a la farmàcia a buscar una solució i no em van donar res. I llavors jo pensava que, de veritat, que m'ho solucionarien. I llavors, se'm va venir com tot a sobre. A més, feia just un mes que havia arribat. I llavors era com no sé, en aquell moment estava, en plan, com la meva família o jo què sé, en plan, parlar amb algú, abraçar algú i ja està. Però, pobreta nona, en plan, no era per tant, no vaig tenir una setmana tan de merda, en plan, va ser simplement aquell dia, que és com que estava molt sensible, però ja està, en plan, la setmana va anar bé. És que, pobreta, en plan, ara ho veig i dic, ai... Bueno. S'acaba el setembre. Ai, últim dia de setembre. Estic aquí asseguda en un banc. He fet la compra així gran. Tinc moltes coses que s'haurien de posar a la nevera. Però és que he vist aquest sol i he dit, em vaig asseure i vaig a fer com la despedida del setembre. Quin setembre? Quantes emocions, en veritat. Sento que, editant aquest vlog, sento com que he tingut molts alts i baixos. Hi havia setmanes que deia en plan, buah! El meu moment de la meva vida, i algun altre dia que deia com què estic fent aquí? Però en plan, això ha sigut guai. No sé, m'està agradant molt perquè aquest setembre crec que m'està ajudant molt també a conèixer-me a mi mateixa. Jo sento que soc una persona que m'agrada molt estar sola i em conec molt, però per exemple, tema hobbies, tema avorriment, no ho portava molt bé. I llavors no estava acostumada a avorrir-me, sempre havia de ser productiva. O quan estava a casa o no volia estar com sola, en plan, podia parlar amb qualsevol persona. Però aquí és com no pots estar tota l'estona fent coses perquè estàs sempre sola. I llavors, no sé, m'ha agradat. En general, en plan, una experiència superxula, m'agraden molt les meves amigues que he fet, perquè, en plan, mai he tingut un grupet, i llavors, com m'agrada, em sento còmoda. No sé, està sent una experiència molt xula, i me'n vaig amb el setembre. M'ha passat super ràpid, només pensar d'aquí 3 mesos ja estaré a casa, en plan, que fort, només 3 mesos, en plan, si un mes ja se m'ha passat super ràpid, 3, en plan, però ja està, molt contenta, he de trobar també com el meu lloc aquí, el meu lloc vull dir com un balanç,
perquè a vegades em costa i és com la cosa que estic notant, no estressar-me i deixar-me més portar. Vull, mira, objectiu d'octubre, en plan del mes que ve, vull deixar-me com més portar per tot. En plan, chill, no pensar tant en el passat i estar com més en el present i estar ara, i estic aquí, i estic d'Erasmus, estic a Suècia, aquí fort. A lo disfruta-ho, perquè això passarà tan ràpid. Però molt bé, estic contenta, estic bé i vull com disfrutar-ho al màxim. Noto com que m'està com... Aquesta experiència m'està fent conèixer molt a mi mateixa, introspectivament. Òbviament trobo a faltar la meva gent i trobo a faltar, sincerament, també com poder parlar dels meus pensaments com diaris, en plan, si m'estic menjant el cap, trobo a faltar la gent per com dir-los, perquè ja coneixen la meva història, però en canvi si aquí em passa alguna cosa o m'estic menjant el cap, no puc dir en plan oye, sí, estic passant això, perquè no sabran i m'hauré d'explicar des del principi i llavors em fa mandra. I llavors m'ho menjo jo sola, això no m'agrada. Però no passa res, ho treballarem. Però ja està, en general, estic contenta. La veritat. I tinc ganes de fer com més viatges i més plans i més coses. M'encanta perquè estic envoltada de natura sempre. Sí, aquest mes he fet moltes coses, No, estic molt contenta. L'únic que amb la uni no m'agrada haver d'anar a la uni. Ojalà viure l'experiència sense haver d'anar a classes. Però bueno, ja està. I ja està. Aquest vlog serà bastant llarg, o està sent bastant llarg mentre l'estic editant. És que tinc tantes coses a parlar, sento que xerro moltíssim. Sabeu que m'encantaria fer un vlog, no un vlog setmanal, però em penjar un vídeo setmanal, perquè sento que tinc tantes coses a xerrar. Passo tant de temps sola que m'encantaria estar xerrant hores. Però bueno, ja està. Això ha sigut el meu setembre. Molt contenta, amb el cor bastant ple. Ara mateix, aquesta setmana estic bastant enyorada, s'ha de dir. Per això no sé si ho estic tirant moltíssima emoció, però la veritat és que ha sigut un mes superxulo i m'ha encantat, estic superagraïda de com estic i etc. Però ara mateix estic una mica enyorada i és com que trobo a faltar també les meves amigues, la meva gent i ja està. Però estic molt contenta. Estic trobant també el meu lloc aquí, ja ho he dit. Però ja està, això és tot. Adéu setembre, que vagi molt bé, un petó. I ens veiem a l'octubre. A l'octubre em fa il·lusió perquè és el meu cumple i és com tardor, m'encanta. I ja està, farà més fred, hi haurà ben sol, a veure com ho porto. Però ja està, nona, deixa't portar, flueix, no pensis tant en el passat. Flueix i viu el present, sisplau. T'estimo.